Bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Estem aquí avui reunits. Bona tarda a tots i a totes. Estem aquí avui reunits per procedir a una sessió molt especial, però també molt formal. Hem de seguir un protocol previst per a aquests casos. Es tracta d'una sessió, com us dic, molt institucional, en la que bàsicament es contemplen dos punts de l'ordre del dia. Un relatiu a la pròpia Constitució del Consell de Districte resultant de les eleccions municipals del 24 de maig i dos, el segon punt, la votació i nomenament del president d'aquest Consell. Abans de procedir, donar-vos la benvinguda, esteu a la vostra casa i nosaltres estem al vostre servei per manar obeint. I dit això, li cedeixo la paraula al secretari perquè doni compte precisament dels decrets de l'alcaldia que donen forma a aquests dos punts de l'ordre del dia que us he comentat. Gràcies, regidor. Bé, començarem amb la lectura dels decrets de caire organitzatiu de primer nivell, per entendre's, representatius del districte. Aleshores, aquesta designació s'ha produït a través d'un decret de l'alcaldia de 13 de juny de 2015, en el que es designen regidors de districtes a cadascun dels seus àmbits territorials. Bueno, no donaré lectura a la totalitat, sinó només amb els efectes que interessen, amb el senyor, il·lustríssim senyor Jaume Asens Jodrà com a regidor del districte de Sants Montjuïc. Per altra banda, amb data 22 de juliol del 2015, per decret de l'alcaldia es delega en els regidors del districte nomenats pel decret de l'alcaldia, al que acabem de fer de referència, de 13 de juny d'enguany, la convocatòria i la presidència de les sessions constitutives dels respectius consells de districte. Igualment, mitjançant decret de l'alcaldia i a la vista dels resultats definitius de les eleccions locals el 24 de maig enguany i de conformitat amb l'article 16 de les normes reguladores de funcionament dels districtes, en ús de les atribucions que a l'alcaldessa li assisteixen per la Carta Municipal de Barcelona, ha disposat nomenar membres del Consell Municipal de Barcelona a les persones següents. Per Barcelona en comú, senyora Esther Pérez Sorriba, la senyora Maria Riba Albiach, la senyora Carolina López García, el senyor Domingo Alonso Chapa i el senyor Joan Sant Romà Bauló. Pel grup municipal Convergència i Unió, el senyor Sergi Sarri Camargo, a la senyora Núria Izquierdo Simó, la senyora Georgina Lázaro Fontanet, el senyor Josep Maria Julià Martínez, i aquest últim designació ha estat modificada per posterior decret de l'alcaldia de 28 de juliol de 2015 en el sentit d'anomenar el senyor Carles Domingo Díaz en substitució del senyor Josep Maria Julià Martínez. Pel grup Ciutadans es nomena el senyor Ángel Federico Lao Peña. Pel grup Esquerra Republicana de Catalunya, a la senyora Marta Alonso Izquierdo i el senyor Jordi Fesas Massanés. Pel grup Partit Socialista de Catalunya, la senyora Àngels Bois Junyent i el senyor Albert Dosedes Perelló. Pel grup Partit Popular, el senyor Josep Antonio Calleja Clavero i pel grup la candidatura Unió Popular, pel grup Unió Popular, la senyora Mayuisa Paisa Casadevall i el senyor Marc Santa Susana Corzán. Igualment, per decret de l'alcaldia de data 28 de juliol, s'ha designat pel que fa al districte de Sants Montjuïc com a regidors escrits al mateix el il·lustríssim senyor Joaquim Fort i Chiariello, a la il·lustríssima senyora Maria Magdalena Barceló Berea, a la il·lustríssima senyora Montserrat Benedí i Altés i a l'il·lustríssim senyor Josep Garganté i Closa.
Gràcies, regidor. S'havien donat. Gràcies, senyor secretari. A continuació, i un cop escoltades les propostes dels regidors, com a president, haig de manifestar que els consellers i conselleres, tots ells, han donat compliment als requisits que estan previstos a les normes reguladores del funcionament dels districtes per poder accedir precisament al seu càrrec, i en especial a la presentació de les corresponents declaracions pel registre d'interessos, i que també resten assabentats del règim de prohibicions i incompatibilitats que els resulta d'aplicació de conformitat amb l'ordenament jurídic vigent. Un cop fet aquest aclariment, hem de procedir amb els juraments o promeses. Els haig de dir als consellers i conselleres que han de prestar jurament o promesa de conformitat amb allò que estableix el Reial Decret de 1979 de 5 d'abril, i la fórmula que preveu la llei és la següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec conseller del districte amb lleialtat al rei respecte i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona. És la formulació de la pregunta que estableix la llei, tot i que es pot ser flexible en quant a la seva resposta, mentre es respecti la formulació bàsica del jurament o la promesa. Dit això, el secretari citarà un per un i per ordre alfabètic els diferents consellers i conselleres a fi i efecte de que contestin aquesta promesa. Sisplau, conforme a la solemnitat del moment, pregaríem que, així que es digui el nom, es posin dempeus i responguin a la pregunta formulada pel senyor regidor. A veure, el conseller, senyor Domingo de Guzmán Alonso Chapa. No sé si em doneu legal. Això hem de tancar aquí, no? Prometo per imperatiu legal. La senyora Marta Alonso Izquierdo. Tot treballant per assolir la República Catalana, prometo per imperatiu legal. La senyora Àngels Boix Junyent. Sí, prometo. El senyor José Antonio Calleja Clavero. Sí, juro. El senyor Albert Deucedes Perelló. Sí, prometo. El senyor Carles Domingo Díaz. Sí, prometo per imperatiu legal. El senyor Jordi Feixas Massanés. Tot treballant per assolir la República Catalana, prometo per imperatiu legal. La senyora Núria Izquierdo Simó. Sí, ho prometo per imperatiu legal. El senyor Ángel Federico Lao Peña. Sí, juro. La senyora Georgina Lázaro Fontanet. Sí, prometo per imperatiu legal i amb fidelitat al poble de Catalunya. La senyora Carolina López García. Sí, ho prometo per imperatiu legal. La senyora Maria Lluïsa Païssa Casadevall. Ho prometo per imperatiu legal al servei del veïnat de Sants Montjuïc pel repartiment del treball i la riquesa i per la independència dels Països Catalans.
La senyora Esther Pérez Sorriba. Compromesa amb els veïns i veïnes d'aquest districte, prometo per imperatiu legal. La senyora Maria Riba Albiach. Prometo per imperatiu legal. El senyor Joan Sant Romà Bauló. Pel compromís amb els ciutadans d'aquest districte, prometo per imperatiu legal. El senyor Marc Santa Susana Cort. Ho prometo per imperatiu legal, treballant perquè el poble sigui govern i perquè des de Sants Montjuïc comencem a bastir uns països catalans lliures, feministes i socialistes. I el senyor Sergi Sarri Camargo. Ho prometo per imperatiu legal amb la determinació de servir el millor possible als veïns i veïnes de Sants Montjuïc, tot posant a disposició del Parlament de Catalunya per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar una Catalunya lliure en el marc de la Unió Europea. Gràcies, regidor, ja hem procedit a... Regidor, ja hem procedit als oraments. Bé, un cop vista la pluralitat d'aquest Consell que s'està formant i seguint amb les formalitats que estableix la llei, haig de donar possessió del càrrec als consellers i conselleres declarant formalment constituït el Consell del Districte de Sants Montjuïc. I en segon lloc, com us he dit a l'inici, hem de seguir amb el segon punt de l'ordre del dia que fa referència a la proposta d'anomenament del president o presidenta del Consell de Districte de conformitat amb allò disposat a l'article 22.1 de la llei 22/1998, que és la Carta Municipal de Barcelona, i el número 12.1 de les normes reguladores del funcionament dels districtes. Això significa que hem de procedir preguntant als portaveus dels respectius grups municipals, per ordre de major a menor representació, si volen proposar el nom d'un candidat o candidata a la presidenta del Consell, candidatura que haurà de recaure, haig de recordar, amb un regidor o regidora que estigui en actiu en la corporació. Seguim, per tant, a l'ordre de major o menor representació. No.
informar-los que... Disculpin el parèntesis, informar-los de que tan sols hi ha un grup municipal que ha fet una proposta de president, segons ens consta, ens diu el secretari, i que es tracta de la senyora Montserrat Ballarina, i en tot cas els diferents grups votaran la proposta de candidat que ha fet aquest grup. Dono la paraula de major a menor, començant per la portaveu de Barcelona en Comú. El repartiment de les presidències dels districtes és un acord de l'oposició. Disculpeu-me, és que pel que comentava el regidor avui en funció de presidents, sembla ser que s'ha fet una proposta i que per un grup determinat i que la resta de grups en principi no oferiran cap proposta alternativa amb aquesta. Aleshores, el que entenem, o la presidència entén pel bon funcionament del districte, del plenari del districte, és que es procedirà directament a la votació secreta, tal com marquen les normes, de cadascun dels consellers al respecte d'aquesta proposta. Aquesta finalitat, cadascun dels consellers presents disposa a la seva carpeta d'un full a manera de vot on pot posar el nom d'aquesta proposta formulada o, si ho considera convenient, qualsevol conseller, qualsevol altra proposta que en aquest moment, si no és inconvenient, pues, introduís a la urna. Jo aniré, des d'aquest secretari, anirà a les persones, les anirà, els consellers els anirà nomenant alfabèticament igualment amb el prec de que es desplacin aquí a la taula, que depositarem l'urna i es depositarà el vot corresponent. Es farà l'escrutini de la votació realitzada i a partir d'aquí el president, el regidor president, llegirà aquest resultat envers el qual serà la proposta, si no hi ha cap estimació en contra, la proposta que s'elevarà a l'alcaldia pel seu nomenament. I acte seguit, doncs, els respectius grups tindran l'oportunitat, a través de la persona que avui es designin entre ells mateixos, d'expressar, si ho creuen convenient, el sentit del vot que han realitzat. Així que, si li sembla bé als assistents, depositarem la urna i jo començaré a cridar alfabèticament perquè els senyors consellers votin aquesta proposta en la persona de la regidora Montserrat Ballarín. Sisplau. Tenim una pregunta. Dubte de procediment. De procediment. Això, nosaltres com podem votar en diferents sentits amb aquest paper? És que és la primera que estem aquí, almenys jo, no ho sé. Ens demana un nom. Un nom. I si només n'hi ha un, entenc que hauria de... El deixem en blanc? Tret de que el grup municipal de vostès facin la proposta d'un altre conseller, d'un altre regidor en actiu en aquest moment d'aquest Ajuntament, el que caldria votar seria en sentit consignant el nom d'aquesta proposta, votant en blanc o deixar-lo en blanc, o si és el cas, fer la proposta ara perquè la resta de consellers puguin votar un altre regidor si ho consideren convenient. Les possibilitats que n'hi ha no són que les d'una votació ordinària de favor o en contra, no. Sinó simplement votem aquesta proposta o es vota en blanc. D'acord, gràcies. Bé, amb el permís del regidor començarem a cridar els senyors consellers per ordre alfabètic. Per tal que depositin, un cop ja suposo que l'hauran omplert, el seu vot. El senyor Domingo de Guzmán Alonso Chapa. Si havia donar la volta perquè sí, es veu millor, ho seguro.
La senyora Marta Alonso Izquierdo. Jo pregaria, sisplau, que en ordre a depositar el vot ho fessin de manera frontal a la urna. La senyora Àngels Bolls Junyent. Està apretat, no? El senyor José Antonio Calleja Clavero. Gràcies. El senyor Albert Deucedes Perelló. Perquè s'ha quedat. El senyor Carles Domingo Díaz. Aniré una mica més ràpid per ajustar això que no... Sí, has de fer la lectura i farem el recompte del resultat. El senyor Jordi Feixas Massanés. La senyora Núria Izquierdo Simó. El senyor Ángel Federico Lao Peña. La senyora Georgina Lázaro Fontanet. La senyora Carolina López García. La senyora Maria Lluïsa Païssa Casadevall. La senyora Esther Pérez Sorribas. La senyora Maria Riba Albiach. El senyor Joan Sant Romà Bauló. El senyor Marc Santa Susana Corzán. I el senyor Sergi Sarri Camargo. Moltes gràcies. A continuació, el senyor regidor, el senyor president, funcions avui, procedirà a donar lectura i fer escrutini dels vots depositats en aquesta urna. Gràcies. Obert i aneu-hi així. Montserrat Ballarín. En blanc. En blanc. Montserrat Ballarín. Montserrat Ballarín. Montserrat Ballarín. En blanc.
Montserrat Ballarín. Montserrat Ballarín. Montserrat Ballarín. Montserrat. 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 Per fer-ho més ràpid, vaig dir el nom només. Montserrat. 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 Acabada la votació, el secretari verificarà el recompte de vots. I el resultat és el següent: 14 vots per a regidora Montserrat Ballarín i 3 en blanc. Doncs bé, en virtut dels resultats que acaba de verificar el secretari, haig de comunicar que elevarem a la senyora alcaldessa de la ciutat de Barcelona la proposta de nomenament de la senyora Montserrat Ballarín com a presidenta del Consell de Districte de Sants-Montjuïc, d'acord amb allò que estableix l'article 22 de la Carta de Barcelona i el número 12 de les normes reguladores del funcionament de districte. Acte seguit, cedirem... Acte seguit, correspon cedir la paraula als portaveus dels diferents grups municipals. No és vinculant, però si volen fer ús de la paraula poden fer. En aquest cas, demano a major representació, per tal de, si ho consideren oportú, facin l'explicació del vot emès. Senyor secretari, s'informa quin és de menor a major i ho fem d'acord amb aquest ordre. Sí, gràcies, regidor. En primer terme li correspon al conseller, senyor José Antonio Calleja. Molt bona tarda a tots i totes, veïns, entitats i persones que ens acompanyeu avui en aquest dia tan important com és la constitució d'aquest districte, del Consell del Districte de Sants-Montjuïc. Primer, saludar i felicitar els companys consellers i conselleres que avui inicieu aquesta apassionant tasca de la vostra vida i també de la tasca política. També donar la benvinguda als grups municipals que us incorporeu, tant la CUP com Ciutadans. Vull desitjar igualment el nou equip de govern del districte, encapçalat pel regidor Jaume Sens. Us vull desitjar els màxims encerts, perquè el vostre encert, sens dubte, serà el del districte de Sants-Montjuïc, i també vull agrair la tasca del regidor sortint, Jordi Martí. Aquest nou mandat municipal suposa, sens dubte, començar a iniciar una nova etapa, etapa de canvi i d'il·lusió per a alguns, però també d'incerteses i temors per a altres. Per a nosaltres no és un canvi, és un retorn dels tripartits escurats a l'esquerra més radical i a l'independentisme. No sé si el govern de la ciutat serà fort, però sí que és obligat que l'Ajuntament ho sigui. El districte, el meu grup, tractarà de fer una oposició com la venim fent des de fa molts anys, constructiva, oferint alternatives i donant suport a aquelles propostes que siguin bones pels barris i pels veïns d'aquest districte. Oposició responsable i rigorosa, posant per sobre el districte de Barcelona per sobre d'altres interessos.
ens tindrà al seu costat, regidor, per defensar, per exemple, finançaments, prestació de serveis bàsics per atendre amb dignitat i suficiència a les persones que més se necessiti. També quan es tracti de reclamar recursos i infraestructures que precisa el districte i que precisa la ciutat de Barcelona i no tindrem cap mena de problema de reclamar-los tant als governs de Catalunya com als governs d'Espanya. És important constatar que el canvi no ha de ser ruptura. Barcelona sempre s'ha construït des de la centralitat i l'equilibri. Això obliga a diàleg, acord i a establir prioritats. Una de les nostres prioritats serà continuar treballant per la creació de feina, d'atur. Entenem que hem de donar suport també a activitats econòmiques, com per exemple el turisme, que deuen ser una oportunitat i no un problema, conciliant lògicament el descans dels veïns i dels barris, cosa que per nosaltres és el més important. Entenem que cal fer un nou pla de serveis socials, d'inclusió i de lluita contra la pobresa, i també fer un pla d'habitatge, bàsicament de lloguer, social i assequible. No hem d'oblidar el tema de la seguretat. Fa poc, ja que han esdevingut aquests dies les festes del Poble Sec, n'hi havia veïns del Poble Sec que es feien ressò i ens feien esment de que s'havia baixat la guàrdia en molts aspectes de civisme, de delinqüència, etc., en el barri del Poble Sec, i creiem que encara que sigui des del seu punt de vista com s'ha d'entendre el tema de la seguretat i el tema de la guàrdia urbana, és molt important que no baixem, ara que ha començat l'estiu, que no baixem la guàrdia. Només una advertència perquè, i parlant amb el secretari, ens hauríem de cenyir a el que estableix la llei, que avui estem aquí amb uns punts de l'ordre del dia molt determinats, i hi haurà un moment a la següent sessió, a l'octubre, on es podran fer declaracions programàtiques, però en veritat aquest moment, i tal com estableixen els articles que he citat, és tan sols per donar l'oportunitat als grups per explicar el seu vot, i per tant jo crec que així és com ho faran la resta de grups, i li agrairia en la mesura del possible si la declaració programàtica la poguéssim deixar per a una altra sessió. Sí, cap problema, regidor. Doncs bé, doncs nosaltres expressem el vot que hem expressat abans, és un acord dels dos municipals, i n'hi havia una proposta que ens sembla molt assenyada i molt correcta, de la regidora Montserrat Ballarín, del PSC, i per això li hem donat suport. I ja per acabar, doncs moltíssimes gràcies als assistents per suportar-nos, per estar aquí sempre, i el que ara sí que vull acabar, i ja tindrem a l'abast d'explicar la nostra base programàtica i el que volem fer i continuar impulsant en els propers 4 anys, sí que vull destacar doncs, que sempre les entitats, els veïns, hi sou aquí, i el que sí que volem des del Partit Popular, amb encerts i errors, com hem vingut fent en els darrers anys, doncs és continuar treballant pel bé dels veïns i veïnes dels barris i pel districte de Sants Montjuïc. Moltes gràcies, senyor Calleja. Ara té la paraula el portaveu o portaveu, bueno, no sé qui prendrà la paraula. Senyora Maria Lluïsa, doncs té vostè la paraula. Sí, bona tarda. Gràcies per l'acollida, companyes i companys. Nosaltres no hem preparat cap discurs, que crec que no tocava. En tot cas, les formiguetes, dues formiguetes de CUP que girem, estem aquí dintre. Estem molt contentes, molt contents. Volem explicar el perquè. Bé, en un altre cas potser haguéssim omplert el full, però tractant-se, en principi, nosaltres haguéssim un parell de full, malgrat que no veiem gens clar la manera arbitrària com es designen les presidències del districte, que obeeix la forma centralitzada de funcionar de l'Ajuntament de Barcelona i que, evidentment, se suposa que algun dia capgirarem, i ja fa anys que es diu. No? En principi, potser en algun altre cas, en tot cas, haguéssim omplert el full, però volem aclarir que l'hem deixat en blanc perquè en aquests moments que viu el nostre país el que nosaltres no podem fer davant de la imminència de la independència és donar vot en un partit que és PSC que està en contra del dret a decidir la independència de Catalunya. Aquesta és l'explicació del perquè el nostre paper està en blanc. Moltes gràcies. Ara li donem la paraula a PSC, que el grup municipal de PSC, que seria l'Albert Dauceda, si no m'equivoco. Sí, bona tarda, moltes gràcies.
Nosaltres des del grup dels socialistes de Catalunya al districte de Sants-Montjuïc evidentment hem votat que a la companya Montse Ballarín, primer de tot perquè respectem els acords presos, és un acord pres a la Casa Gran a Sant Jaume entre tots els grups municipals, i després evidentment no els vull enganyar, ens fa molta il·lusió que la presidenta del nostre districte sigui una companya del partit dels socialistes. Estem molt contents i orgullosos que la Montse s'incorpori al ple del districte i sigui la presidenta de Sants-Montjuïc. No volia acabar per això sense nombrar l'amic i company Quim Mestre, que també va ser un gran president en la legislatura passada, i jo crec que tots podem estar d'acord, tant els veïns i veïnes, les entitats, les associacions, com tots els grups polítics, que va exercir de forma formidable la seva responsabilitat institucional. Des d'aquí, una abraçada a l'amic Quim Mestre. Sí. Moltes gràcies. A continuació, Esquerra Republicana, té la paraula Jordi Feixas. Bé, jo per justificar el meu vot sí que necessito 2 minuts d'exposició programàtica. Bon vespre a tothom. Vull agrair abans que res la presència dels representants d'entitats i a tots els ciutadans que heu volgut ser aquí i dir-vos que la institució sou vosaltres, que sense vosaltres no hi ha institució. El país viu moments difícils i molt conciutadans nostres pateixen durament els efectes d'una crisi social, política i econòmica que no han provocat ells. I la nostra responsabilitat, la dels servidors públics, en aquest cas, és immensa. Però deixeu-me dir-vos que els reptes i les incerteses són tan grans com les oportunitats que com a país i societat ens ofereix el moment que vivim. Som en temps durs, però plens també d'esperança per un futur millor. Els nostres barris, Sants-Montjuïc, són la mesura de la ciutat, potser fins i tot del país, on, en certa manera, tot s'hi juga. Totes les contradiccions, reptes i dificultats les tenim corregides i sovint augmentades als nostres barris, però també les oportunitats i els potencials per fer-hi front. El dret a la mobilitat garantida es juga a la Marina, la ciutat sostenible al segle XXI que volem es juga a les Superilles de Sants, la lluita contra la desigualtat es juga en uns barris amb la renda familiar inferior a la mitjana de la ciutat i del país, que són els nostres barris. La Barcelona republicana del civisme, la cohesió i la convivència que volem se la juga amb el model de turisme, la integració de la immigració i els conflictes com Can Vies. Tots ells temes centrals de la ciutat que tenen en el nostre districte els seus màxims exponents. La ciutat de les persones, la participació democràtica i la cohesió cívica que volem té als nostres barris el model del teixit ciutadà i associatiu de referència per construir-la. La sortida de la crisi i el model econòmic de reindustrialització d'economia del coneixement i d'economia de la cooperació del segle XXI, sí, que volem per Barcelona i pel país. Ha dit 2 minuts, està fent una declaració programàtica que... Perquè la Barcelona capital d'estat que volem construir necessita que la lluita i el compromís d'uns barris on quasi tot hi passa i quasi tot hi neix. Un racó d'aquest país que li mesura les seves flaqueses, però també tots els seus somnis i les seves forces per fer-lo realitat. Per tot això, i per la necessitat imperiosa que avui tenim de construir plegats un futur millor i la llibertat per a tots, fins i tot i molt especialment amb aquells que no pensen com nosaltres, i per la voluntat de fer de la generositat, inclús amb aquells que sovint no s'ho mereixen, un valor transformador de la política. Vull expressar que, malgrat les profundes diferències que puguem tenir amb l'organització que representa la nova presidenta del Consell de Districte, hem decidit votar-hi a favor. I espero que tots els electes aquí presents, així com aquest humil i circumstancial servidor públic que us parla, sabrem estar a l'alçada d'allò que els nostres veïns ens reclamen i esperen de nosaltres, així com del moment que ens ha tocat veure. Moltes gràcies. I amb la paraula al senyor Àngel Federico de Ciutadans. Lo primero que quería hacer es felicitar a la Montserrat Ballarín, decir que todos los grupos han tenido la oportunidad de presidir cualquiera de los distritos. Ha sido un acuerdo previo que se ha acordado y nosotros respetamos estos acuerdos. Tenía preparado un discurso pequeñito,
pero bueno, visto lo visto, lo dejaré para la próxima sesión. Solamente quisiese... Com que aquí hem donat una certa flexibilitat, si té un minut o dos, el problema és que no tinc calculat el temps. Hi ha grups que s'estan cenyint a les regles del joc i altres que no. Llavors, jo per respecte als diferents grups que s'estan cenyint, intentaria seguir la legalitat, però com que hi ha hagut dos representants que els hem sigut flexibles, si vostè vol aprofitar un minut i mig, com vulgui. Sí, jo li agrairé si assenyés a les regles del joc que estan seguint a la resta de grups municipals. Bueno, l'article 22 i l'article 12 són molt clars sobre el contingut del que s'havia de fer. És explicar breument, però bueno, en tot cas és interpretable. Nosaltres entenem que sí, però com vulgui, si vostè vol... Respetaré la decisió de la mesa, la recomanació. Perdó. Jo he respectat el que vostè ha dit abans, senyor regidor, només estic d'acord i li agraeixo que deixi al portaveu de Ciutadans expressar el que vulgui, però si és així i el grup de Ciutadans ho fa, els grups ho han fet, demano el mateix temps pel meu grup al finalitzar. Gràcies. Repito. Respeto la decisión de la mesa, la recomendación y muchas gracias. Y así que té la paraula el señor Sergi Sarri de Convergència i Unió. Des del grup municipal de Convergència entenem que això és un pacte de ciutat en el qual hi donem suport i per tant, com que com a grup municipal quan fem un pacte el complim, doncs felicitem la Montserrat Ballarín com a nova presidenta del districte. Moltes gràcies. Li donarem la paraula ara a la senyora Esther Pérez per Barcelona en Comú. Bona tarda. Sabeu que ens encoratja i ens il·lusiona moltíssim quan veiem que la ciutadania participa i per tant en aquests moments veure-us a tots plegats aquí ens dona forces i per tirar endavant i per continuar veient-vos aquí o en els òrgans de participació que puguem tenir en el futur. Venim del compromís amb el veïnat, als carrers, venim perquè se'ns va dir que si volíem canviar les normes ja sabíem on havíem d'anar, ho vam fer, volem canviar les normes, volem també canviar formes i no som ni ingènues ni nouvingudes, portem molt de temps fent política, com més repeteixo, al carrer, respectant la decisió i l'opinió de tots els veïns, més enllà de les nostres desitjos personals i dels nostres partits, les nostres sigles, i per tant en aquests moments en què hi ha hagut el repartiment de les presidències de districte ha estat un acord de l'oposició i nosaltres compromesos amb aquesta transparència i aquest diàleg que sempre pregonem, diem que des del grup de govern respectem l'acord que s'ha assolit i el seu resultat aquí. Bé, moltes gràcies. Doncs, acabades les explicacions, li diríem a la regidora presidenta que si és el seu desig que prengui possessió del càrrec, que ens acompanyi. Li cedeixo la paraula a la nova presidenta. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, moltes gràcies, regidor, conselleres, consellers, per cedir-me aquest espai i aquestes paraules que no estava previst, però la veritat és que sí que m'agradaria transmetre algunes idees i bàsicament alguns sentiments, que és el que tinc en aquests moments, perquè impressiona veure aquesta magnífica sala i aquesta participació que hi ha avui aquí, tan viva i tan compromesa. Val a dir que assoleixo el repte de presidir aquest districte amb la màxima il·lusió, sent conscient de que és un repte sempre estimulant i també en aquests moments, per què no dir-ho, d'una especial complexitat, però voldria dir-vos que m'hi penso aplicar i penso fer la tasca intentant estar a l'alçada
del càrrec que, pel que he estat escollida en aquests moments. Vull agrair als consellers i conselleres la confiança que heu depositat amb el vostre vot, també a qui ha votat en blanc i també a qui ha expressat les seves reserves, en soc conscient, però vull dir que per mi la responsabilitat la compliré de la millor manera possible i intentant que la participació sigui de tothom. Els districtes, des de l'any 1994, que va ser quan es va fer la descentralització a la nostra ciutat, han estat espais de veritable participació, de construcció de la ciutat des de baix cap amunt i on realment s'ha fet possible una política de proximitat que ha estat, jo crec que, admirada i reconeguda arreu del món. S'han fet modificacions legislatives intentant copiar el model de Barcelona i el fet que haguem estat pioners en la descentralització no significa que ens haguem d'adormir, perquè la participació en aquests moments requereix nous canals, noves formes de fer, estan emergint evidentment formes polítiques diferents i segurament també doncs, haurem d'adaptar-nos tots plegats a aquestes noves formes de fer política. Però això no significa ni molt menys que tota la importància i tota la significació que els districtes han tingut hagi de perdre en absolut aquesta importància dins de la política de la nostra ciutat. Jo, bueno, no sé, suposo que molts de vostès no em coneixen, jo vaig ser regidora des del 2003 al 2011, vaig tenir l'honor de ser regidora del districte de les Corts i després vaig tenir l'honor de presidir durant 3 anys el districte de Sant Martí i durant 3 anys el districte d'Horta-Guinardó. El 2011 vaig abandonar la política, pensava que d'una manera més definitiva, però com que vaig considerar que aquest moment polític era especialment interessant i estimulant, davant de l'oferta del meu partit de tornar-me a incorporar, em vaig reincorporar i vaig sortir novament escollida regidora i aquí estic novament amb molta il·lusió al servei de la ciutat i també al vostre servei, al servei d'aquest districte. Val a dir que em fa una especial il·lusió estar al districte de Sants Montjuïc, perquè si en algun lloc de la ciutat de Barcelona se sent la força dels treballadors, la construcció des de baix de lo que és la ciutat, és en aquest districte. Soc conscient també de que és un districte un pèl transgressor i val a dir que això no em molesta en absolut, sinó que m'agrada i que espero que aquesta capacitat de transgressió doncs, l'aconseguim canalitzar de manera positiva perquè puguem dialogar tots plegats i per puguem doncs, treballar des del màxim consens possible per construir aquesta ciutat i aquest districte des de baix a dalt. Intentaré en les meves sessions ser el més equànim possible. Soc una mica mandona, haig de reconèixer que a l'hora doncs, de fer complir el que són les normes de les que ens hem dotat tots, intento doncs, que efectivament es compleixin, no improvisar i intentaré doncs, equivocar-me el mínim possible perquè sé que aquesta feina doncs, no serà fàcil. En tot cas, avui doncs, era la introducció, no regidor, la presentació. Avui simplement doncs, dir-vos que estic disposada a treballar amb tots i totes vosaltres. I en tot cas això serà a partir de setembre perquè a partir d'ara comencen les vacances i sí que m'agradaria doncs, que descansem tots plegats i que al setembre vinguem amb molta força per treballar perquè aquests moments són especialment vius i intensos a la nostra ciutat i hem de tenir totes les nostres energies al servei d'aquesta ciutat. Gràcies. D'acord, moltes gràcies, senyora presidenta. Com a regidor, president en funcions, tan sols dir que amb aquestes últimes paraules tanquem avui la sessió, queda constituït el Consell de Districte i també volia agrair-los a tots i totes la seva presència, als veïns, molt especialment a la presidenta de la FAB, que avui ens acompanya, la senyora Anna Méndez, així com la resta de representants i membres de les entitats i res, recordar-los com els
deia, que estem aquí per ens posem a disposició de vostès, estem aquí per manar obeint i moltes gràcies també a tots els intervinents.